El Pla de la Calma és un dels paratges més destacats de la nostra comarca. El Parc del Montseny, entre el Figaró, Tagamanent i Cànoves, la seva vida, la seva economia ha girat sempre entorn del sector primari. Malgrat les dificultats per continuar fent-ho, hi ha projectes per mantenir el patrimoni i l'activitat agrícola i ramadera en aquest indret. En Ramon Vila és un dels últims pastors que queden al Montseny. Hi ha nascut i hi ha passat tota la vida pasturant vaques, cabres i ovelles i residint a la finca del Boscàs, al municipi del Brull. Però cada cop és més difícil. El rendiment econòmic de la pastura és mínim i les despeses es mantenen si no s'incrementen. Cada vegada està més difícil perquè fem menys diners del bestiar, no hi ha defenses, vaja, ara. Viu en un mas una mica aïllat i té un corral on hi dorm el ramat quan arriben les baixes temperatures, però també té problemes. Quan baixi ara, que vinguin aquí a l'hivern aquí, es mulliran com a fora, si el dia que plogui. Bueno, pitjor, perquè quan les canaleres estan petades doncs baixa el raig de l'aigua dintre del corral i, esclar, també és una pena, no es pot tenir-les d'aquesta manera, massa que el paren tot l'any a fora. La setmana vinent començaran les obres de restauració del corral dirigides pel saloní Joan Amador. Per això, els tècnics del Parc Natural i els operaris prenen mides amb en Ramon. Si no els has de fer, és un cost menys, però és que la pedra ja te la... S'ha de desmuntar tot, fer tant les jàsseres com l'embigat nou, i se seguirà fent amb el mateix sistema que està, perquè primer s'havia proposat, amb l'amo havíem proposat de fer-ho d'una altra manera, que quedés més estanc i que no entrés aigua, però em va recomanar moltíssim que, esclar, els corrals de xais s'han de ventilar moltíssim, llavors la manera de fer-ho és tal com està ara, posant unes llates i les teules amb sec, que es diu sal de garsa, i que ventili tot el baf que fan els xais que es pugui evaporar per les teules. Les obres tenen un cost aproximat de 18.000 euros i el Parc del Montseny en finançarà gairebé el 90%. La inversió permetrà que en Ramon tingui més facilitats per a mantenir el seu mode de vida, perquè si no fos per l'ajut, el corral hauria de seguir igual, sense cap canvi. I si no fos això, nosaltres aquí poc. Si ho tingués de treure de sobre dels xais de les ovelles no ho podria fer. L'obra per reparar el corral d'aquest pastor és una de les accions del Parc Natural del Montseny per mantenir l'activitat econòmica al Pla de la Calma. Mantenir uns espais oberts, on hi hagi fauna i flora especial d'aquestes i estranya en aquest país i en aquesta muntanya que tot bàsicament és ocupat per alzinars i per bosc, i perquè l'activitat continuï fixant gent a la muntanya. Des de fa 5 anys es recuperen hectàrees de pastures en terrenys de titularitat pública i des de fa un parell d'anys s'enceten diverses col·laboracions amb propietaris privats, com s'ha fet al Boscàs amb el cobert dels xais. Així es mantenen també masies, basses o fons. Hi ha línies per recuperar les activitats agrícoles, però també d'altres. Hi ha punts d'aigua que ara estan perduts o hi ha poca aigua, es recupera l'aigua i llavors se separa, és a dir, de manera que el ramat i la fauna, per exemple el senglar, no malmetin el naixement de l'aigua i per contra hi hagi un emmagatzemament d'aquesta aigua perquè durant tot l'any el ramat hi pugui beure. Aquest any s'ha fet una actuació important. El Ministeri de Medi Ambient i el Parc han finançat la recuperació de 16 hectàrees en aquesta zona. Així el ramat pot pasturar i es manté el paisatge clàssic del Pla de la Calma, un paratge idíl·lic del Parc Natural del Montseny. Que sigui un paisatge d'espais oberts, d'un mosaic de paisatge divers i que a la vegada permeti que el ramat trobi l'aliment necessari per la vida del pastor. El que ens interessa és que l'activitat humana continuï el màxim que sigui possible, el pastor es pugui guanyar la vida i tornar una mica a aquells elements de paisatge que ha necessitat tota la vida en el Pla de la Calma, que són aquests espais oberts, aquestes pastures, tant d'herba com de bosc esclarissat. A més, s'ha mantingut com a element patrimonial aquesta cabanya d'un antic pastor. En tot aquest temps s'han recuperat 26 hectàrees de pastura i 6 de camps de conreu, i és que encara hi ha esperança i possibilitats per treure productes destacats d'aquesta terra, especialment carn de xai o de cabrit.
que pot sortir d'aquí és una carn de molt alta qualitat, inclús una carn que pot estar definida com a carn ecològica. Bàsicament és això. A més, hi ha alguna iniciativa per la llet i la fabricació de formatges. La col·laboració entre el Ministeri de Medi Ambient i les Diputacions de Barcelona i Girona durarà en principi fins a maig de l'any vinent. El 21 de setembre se celebra a tot el món el Dia Mundial de l'Alzheimer, una malaltia que afectarà cada cop més pacients. Ens hem apropat a un grup de persones de Caldes de Montbui que s'estan formant per saber com tractar les persones amb demència. Són una dotzena de voluntaris que volen saber com agafar eines per tractar de forma correcta a les persones amb demència. Per això fan durant 3 setmanes unes sessions formatives. Quan acabin, destinaran una part del seu temps a fer l'estada d'alguns usuaris de la residència Santa Susana de Caldes de Montbui, més ociosa. Hi ha de tot, voluntaris que fa anys que hi participen i d'altres nous. És el cas de la Dolors Font, ara està aturada. Vol treballar en el sector dels serveis a les persones i creu que la formació i les hores que passarà de forma voluntària la poden ajudar tant a nivell de coneixements com a nivell humà. M'interessa perquè jo crec que puc aprendre molt de ser voluntària i del que em pot aportar si em vull ficar en aquest món. No? Però també hi ha altres persones que són històriques. La Maria Montbrú és la voluntària amb més antiguitat de la Fundació, que enguany celebra els 20 anys del grup de voluntariat. Des del primer dia la Maria hi col·labora i encara ho fa, tant al centre com per buscar captacions. Els motius per ser voluntari són amplis. La gent es fa voluntària des de que han tingut aquí al centre familiars i s'han mort i han passat un procés i han superat aquest tot i veuen que poden acompanyar altres persones i oferir aquest. Altres persones ho fan per amistat, perquè mira, la meva amiga ho fa i me'n parla molt bé i jo hi crec en això i m'apunto, altres per fer, pel tema a nivell de parròquia, a nivell de tal, i de creure que es poden donar als altres, altres simplement perquè mira, tenen temps lliure o perquè s'han jubilat o perquè no tenen feina en aquest moment o per baixa i creuen que aquest temps el poden aprofitar pels altres. La Maria aconsella als altres voluntaris una recepta plena de sentit comú. Estimar el pròxim. Si estimes el pròxim, doncs hi tens una mica de sentit d'humor, que és molt bon aquest món. Per més coses que et passin, pots tirar endavant i pots anar-hi tranquil·lament. Ni amb aquella por que si, ai, que ara veuré aquell avi, ai, que aquell altre, tot això, deixant-ho davant d'un temps. Tu, el que deia ella, acostar-te però no cremar-te. I em sembla que és el secret. Però també cal un element mobilitzador perquè el voluntariat surti endavant. Cadascú marca les seves possibilitats, la seva disponibilitat, i dintre d'aquesta disponibilitat cal una mica de compromís i hi haurà persona que vindrà un cop per setmana i hi haurà persona que vindrà cada dia. En el cas d'aquest voluntari, porta uns mesos fent aquesta tasca, però assegura que és reparadora. Vaig estar fent rehabilitació a la residència, vaig veure que hi havia molts avis amb falta de companyia i una mica sols, i vaig decidir presentar-me i des de llavors estic com a voluntari aquí. M'ha donat molta satisfacció perquè veus que a les persones amb les que tractes, amb les persones a les que ajudes, també et demostren l'agraïment i això és una cosa que normalment no trobes al carrer. Amb la gent del carrer cadascú va al seu aire. I és que la gent de la residència del centre de dia agraeix qualsevol detall i ho demostren segons en Josep. Per això creu que és important formar-se, per saber interpretar bé les persones amb les que tracta, per saber cuidar-les de forma correcta, en definitiva. Jo vaig començar de voluntari sense haver estat mai amb una persona amb demència i em vaig trobar això precisament amb una persona amb un grau de demència molt alt. He anat improvisant i he fet el millor possible, però segur que amb aquest curs puc aprendre actituds o estratègies